Actualment, a l'àrea metropolitana de Barcelona hi viuen més de 3.200.000 habitants. No obstant això, actualment el consum de productes de proximitat no supera el 10%. Malgrat l'existència d'aquest ampli mercat potencial i de disposar d'un entorn agrícola protegit, l'abandonament de terres i d'explotacions s'incrementa i cada cop són menys les persones que es dediquen a produir aliments. En aquest context, sembla evident que necessitem un canvi. Es necessita impulsar un nou model productiu basat en la sostenibilitat, l'eficiència i els productes de proximitat de qualitat. Smart Farming Labs es crea com a resposta a aquesta problemàtica i es proposa com a nou model de gestió agrària basat en la recerca, la innovació i la transferència tecnològica. A través d'una gestió público-privada, es crearà una explotació agrícola referent que produirà productes de qualitat, generarà noves oportunitats de mercat a través de transformacions innovadores i nous canals de comercialització i que, sobretot, servirà per impulsar un sector que és vital que segueixi viu, que segueixi donant feina a joves agricultors i segueixi mantenint les qualitats d'un paisatge agrari eficient i productiu. Les instal·lacions agrícoles de Smart Farming Labs es basaran principalment en el cultiu sota hivernacle d'alta tecnologia, alimentats exclusivament amb energies renovables produïdes a les mateixes explotacions. El tipus de tecnologia agrícola plantejat és actualment el que permet una major eficiència en l'ús de l'aigua i una major productivitat per unitat de superfície. A més, permet reduir pràcticament a la totalitat l'ús de fitosanitaris. L'objectiu de Smart Farming Labs és que en les seves explotacions es produeixin aliments de la forma més sostenible possible. Produint aliments de la màxima qualitat utilitzant els menors recursos possibles, treballant sempre en varietats adaptades, circuits curts de proveïment i comercialització i amb les majors garanties d'ús eficient dels recursos. Agricultura de precisió, sostenibilitat agrícola, economia circular, revolució digital, innovació. A Smart Farming Labs volem ser testimonis d'aquest canvi i, alhora, actors que ho permetin i ho facilitin.